Benvinguts a l'Ebre Notícies. El pressupost del Consell Comarcal del Baix Ebre per l'any que ve és una de les notícies destacades d'aquest dijous 28 de novembre. Repassem aquesta i altres tot seguit. La inversió per impulsar la Via Verda per l'antic traçat del Carrilet és la més destacada dels primers comptes d'Esquerra Republicana i Movem al Consell Comarcal del Baix Ebre. Es votaran aquest divendres i el PSC ja ha anunciat que s'oposarà. La Ribera d'Ebre reclama la visita del síndic de Greuges, Rafael Ribó, a la comarca per explicar in situ les sonades i espectaculars deficiències, segons Defensa, als plans d'emergència nuclear Ascó i Vandellòs. La Generalitat reconeix establiments centenaris de Tortosa, la Sénia, la Fatarella i Horta de Sant Joan per la seva trajectòria i història. Compte enrere pel Nadal i, per tant, per les fires arreu de les Terres de l'Ebre. Coneixerem dues iniciatives a Tortosa, la Fira de Nadal i el Mercat Solidari d'Art. El pintor més il·lustre de Campredó, Francesc Llop, serà homenatjat al llarg del 2020. L'EMD ha presentat els diferents actes i exposicions que ha organitzat juntament amb l'Associació Amics de Francesc Llop per celebrar el 50è aniversari de la mort del pintor. El Consell Comarcal del Baix Ebre aprova aquest divendres el pressupost del 2020. Els primers comptes del nou govern d'Esquerra i Movem sumen 18 milions d'euros, un 7% més que enguany. Actuacions en l'àmbit del medi ambient i a la Via Verda i altres propostes per frenar el despoblament amb mesures de dinamització econòmica són els grans eixos. La prolongació de la Via Verda de la Vall de Safan per l'antic traçat del Carrilet fins al Delta és la inversió més destacada del pressupost de l'any que ve del Consell Comarcal del Baix Ebre, que s'aprova aquest divendres. Una actuació pendent d'enguany superior al 500.000 d'euros i cofinançada pels fons FEDER i per la Generalitat. Un projecte que de fet ja estava pressupostat al 2019, però que no s'ha tirat endavant i serà este govern qui este any realment el farà realitat. Entenem que aquesta és una obra, és una inversió que encaixa perfectament en aquella idea de fomentar un turisme de qualitat sostenible a la nostra comarca, que ens diferencia, no?, de la resta de marques turístiques, que genera ocupació i que, per tant, ens convertisca a tot el Baix Ebre i a totes les ciutats i pobles que hi formen part com una destinació cicloturística de referència a nivell del país. L'enllumenat de la Via Verda de Roquetes i l'arranjament de l'antiga estació de Camarles per a pisos d'emergència social són altres inversions destacades per l'any que ve. En total, més d'un milió d'euros, un 38% més. Els primers comptes del govern d'Esquerra Republicana i Movem superaran els 18 milions d'euros equilibrats i amb dues prioritats, l'àmbit social i el foment de l'ocupació. Així els defineixen. És un pressupost equilibrat en ingressos i amb les despeses i el que significa és un increment respecte a l'any 19 del 7,09%. Presentem un pressupost que compleix l'objectiu d'estabilitat pressupostària i també la regla de la despesa. Això se trasllada amb un volum també de serveis cap a la ciutadania, cap a una comunitat que conformem a les Terres de l'Ebre, on seria un dels pressupostos més alts, vol dir que arribem a oferir molta més activitat, això sí, traient el que serien els ajuntaments de Tortosa i d'Amposta. Després, el Consell Comarcal del Baix Ebre, amb aquests 18 milions d'euros de pressupost, seria on se gestiona més activitat, si parlem a nivell de Terres de l'Ebre. Tenim un pressupost molt ajustat, però molt ambiciós en quant que prestarem nous serveis i, per tant, volem complir amb la regla bàsica d'evitar la despoblació i la dinamització econòmica. Incrementar els serveis tècnics als ajuntaments en matèria urbanística, informàtica i de contractació pública per ajudar a frenar el despoblament és una de les novetats. Aquests pressupostos tendeixen a una doble filosofia. D'una banda, a dinamitzar l'activitat econòmica, i això ho farem bàsicament a través del turisme, perquè és la nostra competència, i evitar el despoblament. Doncs bé, en matèria d'evitar el despoblament, preveiem un sistema per incrementar els serveis tècnics als diferents ajuntaments del Baix Ebre, a fi efecte que tots els municipis, inclús els més petits,
puguin tenir tot tipus de serveis i això fomentar, apropar els serveis a la ciutadania i, per tant, evitar el despoblament. Des del govern i també especialment des del nostre grup valorem positivament aquests pressupostos que portem al plenari en la idea de, sobretot, centrar-lo en aquelles actuacions d'àmbit social i el foment de l'ocupació a la nostra comarca, perquè tal com vam explicar en el dia que vam fer públic l'acord de govern, els nostres objectius precisament són aquests. Per una banda, la dinamització econòmica de la comarca, no?, del Baix Ebre, la creació d'ocupació a tots els pobles de la comarca i, sobretot, també, a partir d'aquestes polítiques, evitar al màxim el despoblament que estem sofrint en aquests moments. El govern comarcal ha denunciat de nou l'infrafinançament, valora l'augment del 5% de l'aportació de la Diputació de Tarragona, però reclama un 5% més, tant a l'ens supramunicipal com a la Generalitat. El Consell Comarcal de Baix Ebre és una administració finalista. Tots els consells comarcals són administracions finalistes, per tant, bàsicament tots els seus recursos deriven del que ens donen les altres administracions. Aquests últims anys, els consells comarcals han tingut un problema greu de finançament perquè les transferències de capital directe per a la prestació de serveis no han comportat l'ingrés o l'increment necessari amb els ingressos corresponents amb els increments del cost del servei. Tenint en compte que des de fa 4 anys cap aquí, la llei obliga a incrementar els sous públics en un 2,5% per actualitzar la situació prèvia a la crisi. La millora de les estacions depuradores i els projectes per les de Paüls, Cambredó i Vítem són altres actuacions. El Consell Comarcal del Baix Ebre està pendent de l'anomenat PEC, que ha de suposar una inversió de 3,5 milions d'euros en diversos projectes de dinamització al territori. I votarà en contra d'aquests comptes és el PSC, el grup comarcal socialista al Baix Ebre, els titlla d'immobilistes i continuistes. Lamenten, diuen, que el govern d'Esquerra i Movem no hagin buscat el consens en no incorporar cap de les propostes socialistes. Pel portaveu Enric Roig, els nous comptes han suprimit subvencions directes a esdeveniments com Delta Ebre Dansa, Ebre Terra de Vent o Art en Tour. Tampoc contemplen indemnitzacions per desplaçaments dels consellers i conselleres que venen d'altres pobles, no inclouen cap fons de contingència per preveure increments de sous i hi ha personal amb contracte indefinit no fix que depenen de programes que no se sap si es podran assumir l'acomiadament si s'acaben. Per tant, diuen, no és un pressupost real. Roig també lamenta la manca de transparència. Portem 5 mesos de la constitució del nou govern municipal, un govern entre Esquerra Republicana i Movem, que no ens han volgut el govern. És així de clar. No ens han volgut. I aquí agraeixo les paraules en el ple de Constitució del senyor Jordan, on li va recriminar a Esquerra Republicana que no havia estat capaç de negociar un govern de progrés amb els socialistes. Però, evidentment, els grups independentistes sempre posen línies roges en aquells que no som independentistes. Sempre ens exclouen en aquells que sempre hem estat al costat del municipalisme i hem treballat pels pobles i les ciutats. I mesclen, com diuen els castellans, xurres amb menines. Per a nosaltres el que estem vivint és una perllongació de la moció de censura d'Esquerra Republicana i PDeCAT, ara amb Esquerra Republicana i Movem. No se'ns ha donat resposta a les aportacions, demandes, digui-ho com vulgui, han fet el Partit Socialista. L'únic partit que ho han fet en temps i forma abans del dia 20 de novembre. Suposo que és allò que el senyor Faura està complint allò que va dir. I ho dic així, i ho he dit moltes vegades. Quan negociàvem el pacte de Tortosa, va sortir damunt la taula un possible pacte al Consell Comarcal. La resposta va ser, és que a mi, al Consell Comarcal, no em feu cap falta. Aquesta mala gestió del pressupost que des de fa 2 anys està fent Esquerra Republicana, veiem que es continua en aquest pressupost. I és així com nosaltres ho estem veient. Esperàvem d'un govern progressista una tramitació transparent, una aposta pel consens i el treball conjunt per bé la comarca, un pressupost realista i no continuació dels errors que havia tingut Esquerra Republicana aquests 2 anys últims, i insto el senyor Faura que assumeixi realment el que porta entre mans. Pel bé de la institució presideix, perquè ara per ara no sé si ho sap el que porta entre mans. I en matèria comarcal no ens aturem perquè la Ribera d'Ebre sol·licita una reunió amb el síndic per conèixer l'informe de deficiències en seguretat nuclear. El ple de novembre del Consell Comarcal ha aprovat també el pla de polítiques LGTBI, que serà el marc de referència per garantir els drets del col·lectiu.
Emergències encara comunicades via fax en una zona sense cobertura de telefonia mòbil, municipis sense megafonia ni simulacions d'evacuacions són algunes de les sonades i espectaculars deficiències en seguretat nuclear de la zona d'Ascó i Vandellòs, denunciades fa uns dies pel síndic de Greuges Rafael Ribó, que proposa millorar les carreteres i els trens, crear un òrgan de coordinació i actualitzar el PENTA, el Pla d'Emergència Nuclear de Tarragona. La Ribera d'Ebre ha reclamat que Ribó informe in situ als alcaldes i regidors. Pensem que és important que se sàpigui i ens agradaria que fos el mateix síndic que vingués aquí i podria ser aquí la seu mateix del Consell Comarcal i si ho poguessin convocar doncs, als pobles afectats, tant dels 10 com dels 20 quilòmetres, perquè si una cosa vull dir, va ser comuna a tots els municipis és sobretot la informació i la formació que se demana que se faci a tot l'indret aquest, no?, dels voltants de les centrals nuclears. El ple del Consell Comarcal de novembre ha aprovat el pla de polítiques LGTBI per al mandat. Ha de ser el marc de referència de les polítiques que es facen a la Ribera d'Ebre per garantir els drets del col·lectiu. A l'ENS ja hi ha un punt d'atenció. Aquí hi ha un punt que atenem a les persones que puguin tindre aquesta problemàtica. Hi ha un servei d'atenció integral, el que anomenem SAI, en un tècnic. I aleshores sí que val la pena que igual com sap tothom que hi ha un servei d'atenció a la violència i d'altres serveis aquí a la casa, també tenim aquest servei per a aquest col·lectiu. La implementació del pla es revisarà cada any. L'Ajuntament de Roquetes ha aprovat els pressupostos municipals del 2020 que ascendeixen fins a gairebé 6,4 milions d'euros. Aquests preveuen la millora forestal de la Cova Avellanes, la pavimentació de l'aparcament de la piscina coberta o la millora del casal de l'Arrabal de Cristo. Els pressupostos s'han aprovat amb els vots a favor d'Esquerra Republicana, l'abstenció de Movem Roquetes, PSC i Ciutadans i el vot en contra de Junts per Roquetes. Aprovats els pressupostos municipals del 2020 de Roquetes, les partides pressupostàries del consistori ascendeixen fins a gairebé 6,4 milions d'euros. Aquest suposa un increment de més de 79.000 euros respecte a l'any 2019. La regidora d'Hisenda, Teresa Moreso, els qualifica com a justos en relació a la despesa i l'ingrés que té l'Ajuntament. Així, amb el que tenim, elaborem uns pressupostos coherents amb el context econòmic, però útils per complir els compromisos del nostre municipi amb els seus ciutadans. I s'han inspirat en els mateixos principis que s'han elaborat els darrers pressupostos municipals: prudència, rigor i estabilitat pressupostària. La partida d'inversions és de 530.000 euros. Algunes de les actuacions que contemplen és la millora forestal de la zona de Cova Avellanes, la pavimentació de l'aparcament de la piscina coberta, la millora del casal de l'Arrabal de Cristo o l'ampliació del consultori mèdic. Aquests s'han aprovat gràcies a l'abstenció de Movem Roquetes, PSC i Ciutadans i el vot en contra de Junts per Roquetes. L'oposició ha alegat no està d'acord amb alguns aspectes dels pressupostos. Qui governa té l'obligació de fer aprovar els pressupostos. I com ho fa? Doncs jo crec que, com diu la política, parlant, negociant i transigint. I en aquests 10 dies que hem tingut de negociació, no, de tramitació, no han escoltat res. Ells han fet la seva. Ara tinc una miqueta de sort, però veig que no hi ha manera, no hi tinc de sort. Sort per què? Perquè dic, bueno, dic, a veure, si un any canvia una miqueta la història, anem a veure, és que sempre és la mateixa, penso que al final pues, la regidora d'Hisenda fa copiar i pegar, serà el discurs de l'any anterior, li enlladís quatre cosetes i ens fa el mateix discurs. Pensem que se poden distribuir els diners de forma diferent, tant a nivell social com a nivell, diguéssim, ecològic. Els pressupostos que s'ajusten a lo que hay. Són uns pressupostos que s'han augmentat 79.000 euros del 2019 al 2020. El ple també es va aprovar per unanimitat el manifest del 25 de novembre de 2019, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. I l'Aldea segueix amb les actuacions a la via pública. Enllestides les obres a l'esplanada de l'antiga via, s'està actuant al carrer Major i també en diversos camins rurals.
Després d'enderrocar l'antic pont de la Via, s'ha acabat de pavimentar l'esplanada davant l'Ajuntament. L'actuació també permet l'obertura d'un nou vial per millorar l'accessibilitat tant d'ambulàncies com dels veïns al CAP i a l'Avinguda Catalunya. Vam començar amb el Robert Graupera i la plaça davant de l'Ajuntament, acabant la part que ens va fer Fomento, i ara acabem la resta d'esplanada aquí al costat de l'edifici Triangle fins a l'antic pas de vianants de la Via del Tren, i ho acabarem d'asfaltar. Allò serà una primera fase, quedarà tot molt ben asfaltat, queda en una segona fase, més endavant també ficarem arbres i senyalitzarem el pàrquing perquè la gent quan vingui a utilitzar este pàrquing sàpiga d'una manera ordenada entre pot aparcar. I per acabar també el que on estava ubicat l'antic pas de vianants, el que fem és una obertura de vial, una obertura de vial que representarà que tothom que vagi al CAP en instal·lacions esportives municipals, a la Raval de Carballo, etc., podrà tindre un accés directe. El govern de Junts per l'Aldea també està reasfaltant els primers carrers que es van pavimentar fa més de dues dècades. L'arranjament se centra al carrer Major entre el carrer Prats i la plaça Maimó. Este carrer resulta que igual fa més de 25 o 30 anys que està asfaltat, ha complit la seva vida útil degut al trànsit i el pas de l'aigua. Llavors, què hem cregut oportú? Estos carrers s'hi tenen que començar a reasfaltar. Ho farem d'una manera progressiva. Tots els anys farem una petita actuació com aquestes a una i cada part del poble, mirant qui són tots els carrers més antics i mirant els que estan més deteriorats. Per últim, s'està pavimentant el camí de Burjassent i a seguint el pla de millora de camins que van iniciar fa unes setmanes. Un camí que mostrava que el barranc que té pròxim en este mateix camí ens provocava molts de danys i hem volgut asfaltar-lo en asfalt en calent perquè considerem que ja serà una obra definitiva i evitarà així que cada vegada que ens vingui algun tipus de barrancada pues que no deteriori el camí com estava deteriorat. Amb un cost de 90.000 euros, 60.000 estan subvencionats les dues primeres actuacions per la Diputació de Tarragona i la darrera pel Consell Comarcal del Baix Ebre. La llibreria Viladric de Tortosa, la carnisseria Pons d'Horta de Sant Joan, el forn de Baix de la Fatarella i la ferreteria Fer Garcia de la Sénia han estat distingits enguany amb els Premis Nacionals als Establiments Comercials Centenaris que concedeix anualment la Generalitat. Aquests premis distingeixen els establiments en actiu que al llarg de més de 100 anys han ofert un servei de qualitat i personalitzat als seus clients, tot adaptant-se als canvis en les necessitats de compra de la ciutadania que s'han anat produint al llarg de la seva trajectòria professional. El president de la Generalitat, Quim Torra, i la consellera d'Empresa i Coneixement, Àngels Chacón, han lliurat aquests guardons en un acte celebrat al Palau de la Generalitat. I aquest matí, precisament, hem estat a la llibreria Viladric de Tortosa per saber de primera mà com han rebut el reconeixement. Bon dia. Efectivament, ahir van recollir aquest premi per la seva trajectòria des del 1760 que aquesta llibreria està oberta. No és l'únic establiment de les Terres de l'Ebre que va rebre aquest reconeixement. També un ubicat a la Sénia, que és Fer Garcia, i dos a la Terra Alta, a Horta Sant Joan, la carnisseria Can Pons, i al municipi de la Fatarella, al forn de Baix. Nosaltres ens trobem precisament amb la Rosa, la propietària de la llibreria Viladric. Molt bon dia. Hola, bon dia. Què suposa per vosaltres rebre aquest reconeixement, la trajectòria a la llibreria Viladric? Bueno, suposa un orgull de ciutat, un orgull de com hem sabut anar fent les diferents famílies que arribés avui, en el que som. Com ara t'evoluciona el comerç del 1760 fins a l'actualitat, al 2019? Segurament hi ha hagut molts canvis, de fet, adaptar-se sobretot a les plataformes amb les que competiu amb internet, no? Sí, bueno, jo te puc parlar del que hem tingut que fer nosaltres per arribar aquí, no? Les diferents famílies s'hauran anat adaptant als moments de guerra, moments de transició, hi ha historiadors que estan en ello, vull dir, estan estudiant tots els moments. Jo et puc dir que cada moment, cada establiment ha de lluitar per a tirar endavant en les seues circumstàncies, en els seus mitjans. Avui en dia, doncs, ja veus tu, les plataformes i tot, és una lluita constant.
com influència això el comerç de proximitat i què ha de fer el comerç de proximitat de cara al futur en aquest sentit per competir contra les plataformes per afegir-se a aquestes campanyes com per exemple el Black Friday, la distorsió que hi ha hagut a la campanya de rebaixes? Bueno, te tens que anar adaptant, però jo penso que primer són les persones que estan a la ciutat tenen que conservar el seu propi patrimoni. El seu propi patrimoni són les botigues, és la gent, i si volem que la gent visca a les nostres ciutats hem d'aconseguir que el comerç s'actualitzi i que la gent també tingui consciència del que té. Vosaltres teniu una llibreria aquí a Tortosa, una altra Amposta. Com heu conservat la clientela que teniu en aquests dos establiments? Jo, primer que tot, donar les gràcies a tota la gent que continua venint a la llibreria. Per això estem continuant i estem vivint. Adaptar-nos, pues, ho estem intentant fer el millor que podem. Fent rebaixes quan toca, fent fidelització de clients en targetes. O sigui, cada un intentem sortir món com podem. Ahir veu rebre aquest reconeixement, que de fet podem veure aquí, de la Generalitat. No sé si és el primer reconeixement que rebeu com a establiment centenari. No, ja vam rebre en un de 100 anys, fa quan vam obrir la 2 de Viladrie, que al principi pues, també vam rebre en un. I ara este és el primer de la Generalitat, que ahir va ser molt, molt, molt emotiu. Durant tot aquest temps heu estat sempre ubicats al mateix lloc o heu anat canviant d'ubicació? S'ha anat canviant d'ubicació. Penseu que sí, pensem des de quan ve, hi ha hagut guerres, hi ha hagut destrucció, hi ha hagut bombardejos, s'han tingut que anar canviant les coses de lloc. Però l'essència és que hi ha una llibreria que es manté des de llavors. Doncs Rosa, moltíssimes gràcies per haver-nos atès i enhorabona per aquest reconeixement. Vinga, moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies. Ja veu la clau de l'èxit des del 1760 fins a dia d'avui amb la fidelització dels clients. Aquí nosaltres ens trobem a Tortosa, a la llibreria Viladric, també n'hi ha una altra Amposta i no són els únics establiments premiats per aquesta trajectòria aquí a les Terres de l'Ebre. Doncs llarga vida a tots els establiments centenaris i s'aproxima el Nadal i això també és sinònim de fires. A Tortosa la Fira de Nadal s'inaugurarà el 6 de desembre i comptarà amb més expositors, més dies de certamen i també més espais cap a la plaça dels Dolors i la plaça d'Agustí Querol. Com és habitual, a més de l'exposició d'artesania, regals i altres elements, la Fira de Nadal també inclourà tallers pensats per a totes les edats. Tortosa es prepara per la 11a Fira de Nadal que enguany s'inaugurarà el 6 de desembre. Els expositors participants s'ubicaran al voltant de la plaça de la Cinta i amb activitats també a la plaça de l'Absis. Val a dir que a més de la tradicional exposició d'artesania, la fira també inclourà tallers pensats per totes les edats, espectacles de pallassos o de malabars, així com actuacions musicals. De la mateixa manera, està prevista una exposició de pessebres i diorames. Durant aquestes jornades s'han organitzat una sèrie de tallers infantils i espectacles familiars per a poder donar dinamitzar el nucli antic de Tortosa. També comentar-vos que comptarem amb una 50ena de parades. Això representa un 35% més que les que hi havia l'any passat, on hi haurà productes de regal i articles relacionats amb la decoració de Nadal. Una 50ena de paradistes que cal ressaltar que no només venen de les Terres de l'Ebre, sinó també del nord de Castelló. Alhora, com a novetat, també hi haurà espais pels jocs tecnològics, on es farà el primer campionat del popular videojoc Fortnite. Aquest any ampliarem els espais de la Fira de Nadal, tant d'activitat a la plaça dels Dolors i a la plaça Agustí Querol. Serà el primer campionat de Fortnite, un joc molt popular entre els aficionats als jocs de digitals. Aprofitant la vinentesa, Papió també ha anunciat l'ampliació de la il·luminació nadalenca arreu de la ciutat, amb un centenar més de punts de llum. El col·lectiu d'artistes Lo Taller de Tortosa repetirà el Mercat Solidari d'Art que l'any passat va portar més de mig centenar d'artistes de diferents àmbits a exposar el seu talent a favor de Creu Roja i Atzabar i Arrels. Enguany els beneficis també es destinaran a la Lliga contra el Càncer.
Lo Taller, un col·lectiu d'artistes de Tortosa, repetirà el Mercat d'Art Solidari que van iniciar l'any passat i va aportar una seixantena d'artistes. Enguany, el 20% de beneficis de la venda de les obres serà per a les entitats de caràcter social de la ciutat de Tortosa, Atzabara Arrels, Creu Roja i la Lliga contra el Càncer, amb el suport de la Plataforma en Defensa de l'Ebre. Del 5 al 24 de desembre, les tardes de dilluns a dissabte obrirà el mercat, a més d'oferir vermuts musicals els diumenges 15 i 22 al migdia i tarda. Dissabte 5 s'inaugurarà amb diverses propostes artístiques. L'artista Ignasi Blanc, que farà tres dibuixos en directe i que oferirem a les tres ONGs. Després hi haurà una acció poètica a càrrec de Sergi Quiñonero sobre l'obra de Joan Brossa. Estem en l'any Brossa i Sergi Quiñonero és un artista de les Terres i ens oferirà una interpretació seva. Després jo mateixa, Eva Vizcaya, faré una performance que es diu Caminar. El dissabte 14 es realitzarà un taller de paint jockey. Paint jockey és un perfil d'artista que pinta en viu i en directe, sense cap imatge prèvia, senzillament amb el que percep. Anem a rescatar la creativitat original de dins nostre. Us heu de preguntar per què tothom de petit sap dibuixar i de gran tothom diu, no, és que jo no en sé. Aquí hi ha un tema i el treballarem. Que el dissabte 21 s'ha programat una activitat amb l'edició limitada d'un bitllet de 5 euros fet per Núria Arias. Té una edició limitada, és una edició de 500 i aquesta, tot el benefici serà per a la Plataforma en Defensa de l'Ebre. També es faran presentacions de llibres, pintura, ceràmica, escultura, gravat, fotografia, música i performance, tant d'artistes emergents com d'una marcada llarga trajectòria. El Mercat de l'Art es farà a l'Estudi Lo Taller, situat al carrer Sort de l'Arrabal de Sant Llàtzer, darrere l'Institut d'Espuig. I el 3 de desembre és el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat i a Tortosa es viurà amb un matí ple d'activitats per mostrar les dificultats amb les quals es troba este col·lectiu a l'hora de moure's per la ciutat per tal de fer-la, com diu el lema de la jornada, inclusiva i sense barreres. L'Associació per la Integració de les Persones amb Discapacitat de l'Ebre a Cigre compleix un any d'ençà la seva creació, coincidint amb l'aniversari que el proper 3 de desembre es commemora el Dia Internacional de Persones amb Discapacitat, han organitzat una gincama de conscienciació. Pel matí i en quatre torns, amb sortida des de la plaça Barcelona de Tortosa, diversos grups recorreran alguns carrers de la ciutat per tal que la ciutadania sigui conscient de les barreres arquitectòniques que s'hi troben cada dia, bé a les voreres sense rampa, l'accessibilitat a alguns edificis públics o els cotxes mal aparcats en zona de minusvàlids o obstaculitzant l'accés a les rampes. Des d'ací reclamen més civisme i sensibilitat de la ciutadania envers les persones amb mobilitat reduïda. La gimcana vol ensenyar precisament aquestes situacions que es troben al dia a dia. Sabeu que les persones amb discapacitat, sobretot de física, amb mobilitat reduïda, pues, necessitem invertir més temps en totes les activitats de la vida diària i el que parla al carrer ens trobem gent que amb actituds incíviques, encara que siguin inconscients, perquè a vegades hem estat allí esperant i quan arriben, ai, perdona, perdona, però clar, ja t'has hagut d'esperar allí que surti el xòfer del cotxe que ha aparcat allà on no tocava. Llavors també intentarem doncs, sensibilitzar la ciutadania per a que aquestes actituds no es produeixin i que realment l'accessibilitat universal sigui un dret que ja no haguem de defensar mai més. Més enllà de les reivindicacions per l'eliminació de les barreres arquitectòniques, l'associació també exigeix igualtat d'oportunitats als llocs de feina i trenca tabús per la integració a la societat. Actualment a CIDE compta amb una trentena d'integrants i destaquen que, tot i que encara hi ha molta feina a fer, les institucions cada cop hi estan més implicades. Hi ha un lloc on milers d'il·lusions es fan realitat. Les dels que gaudeixen de la vida, dels canvis, de la tecnologia. Vine a CaixaBank i fes realitat les teves il·lusions. CaixaBank. Escoltar. Parlar. Fer. Repassem ara la jornada esportiva de bàsquet a les Terres de l'Ebre. Derrota inesperada i contra tot pronòstic del bàsquet Cantaires Tortosa a la pista del Constantí per 11 punts de diferència amb el 74-63 final. Una ensopegada que li costa el lideratge del grup primer que torna a mans de l'Àguiles. El grup segon continua intractable el Rapitenc que es desfà amb solvència dels Reus Ploms i continua invicte a la categoria.
El Cantàbric Tortosa no va poder refermar el lideratge del grup després d'aconseguir-lo la setmana passada i després de caure contra pronòstic a la pista del Constantí per 74-63, torna a cedir el privilegi del lideratge del grup a mans de l'Àguiles, que no va fallar i s'imposava per 89-57. Ara els tarragonins se situen emparellats a 16 punts al capdamunt de la classificació amb els tortosins. Dins el mateix grup de competició, l'Ametlla de Mar segueix allargant el seu moment més dolç de la temporada i sumen el quart triomf de forma consecutiva davant el Carme Bàsquet sub-21, una victòria que els afiança a la part capdavantera com a quarts classificats. El Móra d'Ebre, per la seva part, es va refer de l'ensopegada de la setmana passada a Tortosa i es va retrobar amb la victòria davant el Coma-ruga, fruit d'un darrer quart pletòric que va desnivellar la confrontació amb un parcial de 25-16 que els permetia remuntar un partit on van anar remolc durant gran part del compromís. Una jornada en la qual descansava la Sénia. El bàsquet rapitenc segueix intractable al grup segon, on de moment compta els seus partits per victòries. Es va desfer a domicili del Reus Ploms, al qual es va imposar per 33 punts amb el 41-74 final. Tot i això, el Morell B no va fallar davant la visita de l'altre conjunt ebrenc, el Pitbox Amposta, al qual es va imposar per 36 punts amb el 98-62. Mantenen el punt de marge al capdamunt de la classificació respecte als de la Ràpita, tot i comptar amb dos partits més disputats. Una jornada en la qual descansava el Club Bàsquet Alcanar. Ja passem a altres informacions esportives en un format més breu. Movistar Team ha confirmat la renovació del ciclista canareu Edu Prades de cara a la propera temporada 2020 baix la disciplina d'Eusebio Unzué. Ha estat un dels ciclistes més destacats de l'esquadra telefònica al 2019. En el seu primer any al World Tour ha destacat amb triomfs a la Volta d'Aragó i un parcial al Tour de la Provença, a més de la segona posició a una etapa de la Volta a Polònia i un tercer lloc al podi Gran Premi de Primavera d'Amor. Morevieta. El diumenge 22 de desembre torna la cursa de l'Aldea Pla dels Catalans 2019. Serà la novena edició de la ja consolidada cursa de Nadal del poble de l'Aldea. Aquesta edició manté totes les modalitats de curses passades. La cursa trail de 12 km i mig, la canicross de 7 km i mig i a més és puntuable per a la Lliga Terres de l'Ebre, la marxa popular i la cursa infantil. Adam Majó forma part de la llista de convocats de la selecció espanyola de cross, que participarà el pròxim 8 de desembre a la 26a edició del Campionat d'Europa a Lisboa. L'atleta de Batea, que debutarà a la competició, arriba a la cita després de ser sisè al Campionat d'Europa sub-20 i quedar-se prop de la medalla, sent quart al cross d'Atapuerca. La remera ampostina Aina Cid i la seva excompanya d'embarcació, la barcelonina Anna Boada, han estat escollides per rebre la medalla de bronze del Reial Ordre del Mèrit Esportiu que concedeix el Consejo Superior de Deportes. El fet de ser les primeres dones a aconseguir medalla en una modalitat olímpica al Campionat del Món els ha servit per atorgar-los aquesta distinció. El Parc de Remolins de Tortosa tornarà a ser l'escenari aquest diumenge de la 5a edició del Cross ATE Ciutat de Tortosa, Gran Premi Eduardo Fornós, una prova que inclou el Campionat de Catalunya Universitari, entre altres curses de promoció i sèniors que contempla el seu reglament. S'han previst un total de 22 curses. Lluís Mamàs i Sandra Vidiella es van adjudicar la darrera cursa de muntanya del circuit Terres de l'Ebre amb la disputa de la segona edició de la Punta de l'Home de Flix, en una cita que va quedar ajornada en el seu dia. El Casal Cultural de Benifallet acollirà divendres la festa de cloenda d'aquest circuit, que coronarà com a vencedors absoluts a Pau Vila i Sandra Vidiella. El Club Patí l'Aldea continua recollint guardons degut a la seva exitosa trajectòria. En aquesta ocasió, dins de la 38a edició de la Festa del Patinatge que organitzava la Federació Catalana de Patinatge, 4 premis van recaure a mans dels patinadors aldeans. Que què és això que hi ha aquí? Esclar, mai no t'hi havies fixat. Deu ser per aquesta gent que tapa els nens i abaixa la calefacció. O que li encanta heretar roba. Que
sempre espera que el rentaplats estigui ple per posar-lo en marxa. Gent que disposa de quilòmetres d'autonomia omplint el dipòsit per gairebé la meitat de preu. Tu no ets pas així, oi? O sí? Ets de Repsol Autogàs més del que et penses. El pintor més il·lustre de Campredó, Francesc Llop, serà homenatjat al llarg del 2020. L'EMD ha presentat els diferents actes i exposicions que ha organitzat amb l'Associació Amics de Francesc Llop per celebrar el 50è aniversari de la mort del pintor. Artistes com Jaume Rocamora, Joan Panisello participaran en la commemoració com a mostra de suport a un any artístic de nivell. Campredó dedicarà l'any 2020 al seu pintor més il·lustre, Francesc Llop i Marquès. Damià Grau, alcalde de l'EMD, ha explicat que esta celebració s'ha organitzat conjuntament amb l'Associació Amics de Francesc Llop amb motiu del 50è aniversari del traspàs del pintor impressionista. És un any, unes activitats li hem posat molta il·lusió i que volem donar a conèixer ja d'una vegada per totes la figura de Francesc Llop. Un event així és l'excusa per reivindicar el personatge, evidentment, per promoure la figura de Francesc Llop, però també és una excusa per a realitzar tot un seguit d'activitats culturals, que és el que realment ens interessa. Nosaltres emmarquem Francesc Llop com una de les línies de treball de la regidoria i del govern de l'Ajuntament de Campredó. L'EMD de Campredó vol donar a conèixer a tota la ciutadania campredonenca i ebrenca la figura de Llop. L'any Francesc Llop començarà el 13 de gener amb una exposició de la seva obra al recentment inaugurat edifici La Seu de Campredó. L'inaugurarà el pintor Jaume Rocamora, que és una de les figures de la pintura no només de tortosina sinó catalana de les darreres dècades, i creiem que és una de les persones adequades per inaugurar l'any, a part que coneix la figura de Francesc Llop, ha visitat la sala d'art i patrimoni campredonenc, i realment és la persona adequada per donar un aire prestigi des del primer dia, que començarem a partir del mes de gener. Volem que la clausura el ceramista Joan Panisello, i entremig també volem tindre part d'exposició i d'obra de Cinta Sabater. Francesc Llop va ser un important paisatgista i colorista, amb una important carrera artística a Mèxic i a Barcelona, realitzant algunes exposicions a les Terres de l'Ebre. L'Associació Amics de Francesc Llop intenta recuperar la seva obra i compta amb una sala d'art d'exposició al costat de la Biblioteca Manuel Pérez Bonfill. Fins aquí l'Ebre Notícies. Gràcies, com sempre, per la confiança i fins demà.